agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología Colzactive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Bon dia. Encara hem els últims dies del mes de maig i sembla que amb algun canvi la situació meteorològica sembla que l'oratge encara vol recordar-nos que estem en primavera amb un oratge més variable, pot ser amb menys calor, tot i que la presència de núvols esta passada nit durant el cap de setmana ha deixat les temperatures, especialment les mínimes elevades i un ambient prou bascós. Començarem veient les imatges del satèl·lit Meteosat, eixa franja de núvols que ahir a poqueta nit ja deixava el cel ennuvolat a bona part de la comunitat valenciana. Fins i tot confiàvem que este matí pogueren haver deixat algunes precipitacions, alguna goteta, ha passat sense pena ni glòria, però encara hem de fixar-nos en els núvols que entren pel ponent de la península, en este sol, que serà el que demà creuarà la península ibèrica, passarà per damunt la comunitat valenciana, i esperem, confiem, que doni un oratge una miqueta més actiu, no tan monòton com els últims dies. A les imatges en el canal visible veiem aquests núvols més compactes, més abundants de matí, al sud de la comunitat valenciana, també a la Safor hem tingut el cel ennuvolat des de primera hora, núvols que aniran escampant, aniran cap a la mar, també núvols compactes a les zones de més al nord, i sobretot, aquesta és la franja de núvols que està vesprada, podria donar algun ruixat, en principi poc important, a les zones més interiors de la comunitat. Pel que fa a les temperatures, les mínimes elevades, la més fresqueta al voltant dels 8 graus que hem tingut a Vistabella, a partir d'allà serem a temperatures al voltant dels 11 graus a Titagua, a la part alta de la comarca de Serrans, 12 graus a Demuz, també a Bocairent o a Villena, 13 graus hem tingut a Utiel, a Jalance, al Coi, 12 graus a Segorbe, 13 graus hem tingut a Vilafranca i a la resta de temperatures per damunt dels 15 graus. Fins i tot en zones de litoral de la meitat sud de la comunitat valenciana, on el cel ha estat més ennuvolat, les temperatures no han baixat en tota la nit dels 20 graus a Xàbia, a Benidorm o a Torrevieja. Així a la Safor, les temperatures mínimes més altes han vingut a situar-se al voltant d'aixòs de 9 graus d'Oliva, els 18 de Tavernes de la Valldigna o de Gandia, els 17 de la Font d'en Carròs, 17 graus també han tingut a Benifairó de la Valldigna i més fresqueta, 12 graus a Barx. Sembla que tant esta vesprada com demà podem parlar d'algun ruixat. Fem una breu pausa i de seguida ho comentem amb tot detall. En Milà rompemos los precios. Recuerda, en Milar. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia.
per a les pròximes hores, per a demà, pendents d'aquesta xicoteta perturbació que entrarà pel ponent de la península, tenim baixes pressions just damunt la península ibèrica. Hem de fixar-nos, en primer lloc, en aquest front de núvols, que és el que avui passarà de llarg, i demà tenim baixes pressions que sembla que portaran aquesta línia d'instabilitat, aquesta xicoteta d'instabilitat també a les capes altes de l'atmosfera, que farà créixer de núvols d'evolució a partir de migdia. Les temperatures, de moment, no pateixen massa canvis. Dependrà de la presència més abundant o menys de núvols que les temperatures es mantinguin o baixen lleugerament. Encara tenim l'isoterma de 15 graus penetrant pel sud de la península i això vol dir que en el moment que passa la inestabilitat tornaran a pujar les temperatures, especialment a partir de dimecres. De moment, demà, un oratge variable, insegur, aixòs núvols que entraran pel ponent de la península i que a partir de migdia faran créixer núvols d'evolució al nord, la zona de Navarra, d'Aragó, potser també a Castella-La Manxa, afectant a partir de migdia les zones més interiors de la comunitat i arribant a la costa a poqueta nit. Les temperatures amb tendència a baixar, 20-21 graus a la zona nord, 26 a Madrid, les més altes 31 de Sevilla, vora 30 graus que tindran a Múrcia. Així, a la comunitat valenciana, de bon matí hi ha oratge variable, insegur, alternança de núvols i clars i esperem que a partir de migdia puguen registrar-se les primeres precipitacions en les zones de l'interior i després anirem avançant cap a la costa. Temperatures sense canvis, les màximes no patiran canvis o tendiran a baixar. I atenció, perquè les tronades creixeran, es formaran en zones de muntanya de l'interior i avançaran cap a la costa on a mitja vesprada, a poqueta nit, podien ja també descarregar en algunes zones de litoral. Les temperatures màximes i mínimes previstes per demà, més o menys com les d'avui, els valors més elevats a les comarques més centrals, 25, 26, 27 graus i en punts de la costa al voltant dels 25. Per tant, no massa canvis, però una miqueta més fresquetes. Acabarem el mes de maig amb possibilitat dimecres d'algun ruixat en zones de muntanya del nord de València, interior de València i nord de Castelló, i a la resta alternant-se en núvols clars, sense descartar algun ruixat en zones de muntanya del nord d'Alacant. I juny començarà més o menys a la mateixa dinàmica, més sol al centre i cap al sud i possibilitat de tornades i ruixades de vesprada a les zones de l'interior de València i sobretot de Castelló. I sembla que divendres apenas quedarien restringides al límit entre Terol i Castelló. Divendres amb temperatures més altes. Recordar-vos per últim que tenen la nostra pàgina web, orachenet.com, per seguir l'evolució de la situació meteorològica i la previsió de qualsevol municipi de la Comunitat Valenciana, inclosa la Safor. De moment és tot. Que passen molt bona vesprada. Agrosafor con Rundú, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, 962-80-20-87. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-2087. Metarex Sinov es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarex Sinov en Agrosafor.